estoy muy contenta de estar aquí, muy agradecida. Gràcies. Jo quasi no puc ni parlar, ja. La veritat és que jo no sé per què estic així. Que m'agrada molt fer aquestes coses de tant en tant i pensar demà, quan estigui gravant seqüències, que esteu tots vosaltres i molt més ahí darrere. M'alegre de veure-vos. Continuem agraint a la televisió valenciana la confiança en la professió valenciana, la ficció valenciana. I des d'aquí... Aquí os dejo mi chaqueta a forma de pasarela para que entréis en nuestro corazón.